sobretot pels efectes ecològics, sociocultural, tecnològic, etcètera, ha hagut de canviar aviat els nostres comportaments i hem pogut aprofitar, no?, les oportunitats. Sobretot, però el principal canvi que ho canvia tot, com la impremta i la màquina de vapor amb el tema de la revolució industrial, han sigut les tecnologies. Clar, tenim tecnologies, una irrupció de les tecnologies de la informació i la comunicació. Una globalització que fa que el que està passant a l'altra punta de món t'afecti directament l'endemà, no cal esperar massa. Tot això fa que hagi sorgit un nou cicle econòmic, perquè clar, les tecnologies ho canvien tot. El producte, ha canviat l'input, l'output, la manera de distribuir, la manera de comunicar-nos, sí? O sigui, ho ha canviat absolutament tot. A partir d'aquí es parla del cicle, d'un nou cicle econòmic de l'economia del coneixement. N'heu sentit a parlar de l'economia del coneixement? Que al final, no?, origina una sèrie de sectors i activitats econòmiques intensives, principalment en la informació i coneixement. Són aquestes activitats, es pot parlar de serveis a les persones, les pròpies tecnologies de la informació i la comunicació, de la recerca i la innovació, però hi ha tota una sèrie de sectors i per exemple, sectors tradicionals que incorporen, no?, que incorporen molts elements de la resta, com és l'agroalimentari. L'agroalimentari incorpora tecnologia, incorpora medi ambient, incorpora recerca i innovació, sí? Incorpora hàbits socioculturals, perquè ara la persona la millor que té xais, pugem els de Barcelona a veure els xaiets i diem el que molts i molts demanes a l'empresa X perquè la reputació, per tant, és important, no, tota aquesta informació i coneixement ja no només surt de l'equip humà, sinó també surt de la clientela, dels proveïdors, etc. Dit això, clar, a partir d'aquí pots, les empreses, per tant, necessiten, no?, necessiten ser adaptables, necessiten innovar, necessiten generar valor per la clientela, per ampliar la quota de mercat. Clar, necessiten cobrir tots un repte, tota una sèrie de reptes que només les persones, l'equip humà, és capaç, no?, de posar en joc, perquè al final tu no innoves si no tens un equip que innova. Tu no t'adaptes al mercat si no tens un equip que s'adapta. Sí? Estem d'acord amb això? Etcètera. Clar, què passa? Què necessiten les persones? Perquè clar, jo entenc que les accions ja arriben a l'abac. Quan jo faig xerrades a usuaris que estan buscant feina, qui creieu que són els culpables de tot? El perfil la requereixen, ens oblidem de la part més humana, la part més de projecte professional, la part més de projecte de vida de la persona. O sigui, no tot ho arreglen les competències, jo sóc una superfan de les competències. I de fet, per mi les competències són el que permeten l'enzim, no?, aquest enzim entre la necessitat d'uns i la necessitat dels altres, precisament per complir una missió. Però no tot són les competències. El poder alinear el projecte de vida d'una persona, d'un candidat, d'una candidata, és que aquesta se'n posa la pell de gallina. Perquè ahir, precisament, vaig fer una selecció que gràcies a que l'empresa va entendre el projecte de vida de la persona, que no era el que li era més favorable a l'empresa, era el candidat que li era més favorable a l'empresa, ho va entendre, jo estic convençuda que tindran una llarga vida conjuntament. Les persones, clar, les persones, o sigui, els candidats candidates que vindran, el SOM els ha ajudat a treballar el seu projecte de vida, els seus interessos, les seves motivacions, conèixer el context, saber quines competències tenen, saber quines competències han d'oferir a les empreses, tenir un objectiu laboral i personal a llarg termini, perquè al final són persones i les persones tenim diferents objectius a la vida. Tenim objectius personals, empresarials, professionals, no? I aquí el que costa és alinear tots aquests objectius. I després ja no te digo nada si hem d'alinear tots aquests objectius de cadascú amb els objectius de l'empresa. Però al final, això és el mateix. O sigui, si aquesta diapositiva fem així, és el mateix, perquè al final són els professionals que permetran tot això. I aquests professionals, principalment, tindran una sèrie de competències, versatilitat, competència, una àmplia sèrie de competències. Necessitaran un projecte motivador, perquè sense motivació tu el pots obligar a fer les funcions, però fins aquí, eh? Estem d'acord, no? Tu no pots obligar ningú a crear i innovar, és o no és? Aquí està la gràcia de la gestió per competències. En un entorn que es necessita crear i innovar. Per tant, les organitzacions necessiten nous models per poder gestionar aquest capital humà, cosa que fins fa una dècada no es necessitava, gestionar més per funcions i objectius, i les persones, evidentment, necessiten mètodes i eines per identificar aquest capital competencial i, sobretot, fer-lo visible i, evidentment, millorar aquelles competències que necessiten, perquè entenem que
un candidat mai pot, vaja, jo no m'hi he trobat mai, un encaix del 100% en un lloc de feina, això és possible. Aquí, per la cita personal, la comunicació, el coneixement, la discussió, l'aprenentatge, la situació del context, creieu que hi ha alguna d'aquestes competències que no sigui necessària, inclús per una persona, un gestor, una gestora magatzem, o una persona que en principi pensem que aparentment no es necessiten moltes competències, que aparentment, perquè avui en dia tots els perfils professionals necessiten tenir les competències, sí? Doncs totes aquestes competències són les que estan, no?, adquirint major importància, aquest l'ús de velles, no? I després veurem que principalment serà important veure que hem de concretar, perquè al final comunicació necessitem tots i totes, és o no és? L'altra cosa és per què la necessitem, i això formarà part més de la part més metodològica, que sí que m'agradaria que sortíssim d'aquí amb una idea que per nosaltres és molt important a l'hora de precisament avaluar el nostre equip humà i també poder captar, no?, aquells professionals o aquelles professionals que compleixin, no?, òptimament les seves funcions. El tema que parlava del mètode. Nosaltres ens basem en un mètode que defineix un mètode model que és el model ISFOR, que és una institució italiana que va desenvolupar tot un model i tota una classificació, tota una definició de competències professionals. Vaig tenir la gran sort, a més aquí hi ha una companya, que vam ser companyes de feina, ha de treballar a la Fundació Sur, i és la fundació que va desenvolupar el treball de claus tutorials, aquest treball, parla de l'acompanyament a les persones en clau de competències i, per tant, fa una aposta perquè realment un candidat o una candidata desenvolupi, no?, i pugui potenciar com millorar les seves competències professionals i, per tant, accedir d'una millor manera al mercat laboral. I, evidentment, vosaltres veure els beneficis en aquest sentit. Defineix aquest model de definir les competències com aquest conjunt de coneixements, el saber, el saber fer, no?, habilitats i aptituds, i sobretot el que vol moure muntanyes, que és l'actitud, no? Endavant. Anant una mica més en profunditat, això és el que hem comentat, no?, de la competència professional, anant endavant, Bisbol, tal com deia Miguel Àngel, aquestes competències, aquest model, les classifica en tres grans grups. Les tècniques, que serien conceptes i tècniques, les bàsiques, que això ve marcat pel sistema educatiu, no?, que són prerequisits socioculturals, per exemple, les llengües de la comunitat autònoma, competències digitals, idiomes, etcètera, etcètera, serien el fons d'armari. El fons d'armari, no?, per poder treballar en un lloc determinat. I després tindríem, de fet, en les competències bàsiques, el sistema educatiu ja se n'encarrega que totes les persones surtin amb aquestes competències. I després tindríem les competències transversals, que de fet se li diuen transversals perquè es posen en joc en diferents professions, en diferents àmbits, en diferents nivells de complexitat. Un comptable o una comptable com a competències tècniques necessita gestió de la tresoreria, plaer del comptable, coneixements tècnics, però també necessita comunicació. Aquí, una dependent o un dependent no necessita comptabilitat, però sí necessita comunicació, per això se li diuen transversals. Molt bé. Per poder anar al comportament concret a la situació que li treu. Sí? Per això, quan nosaltres fem una selecció, hem de dir, per què necessita disposició a la competència? Què necessita? I hem d'anar a veure tots els diferents comportaments de l'opció d'aprenentatge i veure la situació concreta d'aquest comportament que pot estar en el negoci. Dit això, no passa res, jo crec que... Doncs si tu vols utilitzar el model, necessites un bon diccionari. Sobretot perquè t'ajudi a descriure molt bé els comportaments que tu esperes per després poder-los identificar. Com més concret sigui el comportament que esperes, molt més fàcilment serà identificar-ho. Estem d'acord amb això? Sí? I per tant també serà molt més fàcil millorar, perquè potser jo no tenia una escola superactiva. Sí? Estem d'acord? Sí? Molt bé, endavant. I d'on surten les competències? Bé, doncs les competències al final és un termini que potser sí, no ens les hem inventat. Tots les tenim des que som petitets, sí? La comunicació l'anem adquirint des que som petits, i fins on sols, anem veient, o sigui, experimentem, veiem si ens fan cas o no ens fan cas amb el tipus de comunicació que estem veient, no? Si veiem que no ens estan fent cas, canviem, no? Experimentem, identifiquem com ho estem fent, si aconseguim l'objectiu, i si no l'aconseguim, ho canviem, ho millorem, o seguim pas per davant, d'acord? Per tant, s'adquireixen en tots els àmbits. És més, jo sempre dic que la millor manera de millorar, per exemple, treballant aquí, va, dieu una activitat, que és com, això sí que és un cratge, sí. Una activitat que pots millorar, la gestió de l'estrès, el pensament analític,
la comunicació, la relació interpersonal, totes, és que totes, que em sembla que no n'hi ha cap, doncs, per millorar aquesta activitat. Que no tingui res a veure amb un curs, amb un cursillo o amb una formació. Algú pot dir? Algú pot dir? Jo sempre és una activitat que recomano, inclús per aquelles persones que estan treballant dintre d'una organització, perquè després puc millorar aquelles habilitats. No cal que facis un màster de comunicació, no cal que facis un curs, no cal que es gasteu els diners. No. Deixa-li temps per fer X, per exemple, en l'àmbit informal, teatre. Això, aquesta acció de lectura, l'he recomanat a molta gent que està treballant des de l'organització. Apunta't a algun grup de teatre del teu poble, del teu barri, ja veuràs com milloraràs. Llavors, clar, les empreses que deixin, jo li he deixat aquí, perquè la gent hi ha de treballar. Clar, és que clar, una cosa és el que es diu i l'altra cosa és que diu, oh, clar, tot innovació implica un risc, si no ho hem fet mai, no? Clar, perquè és que no és un tema de creences. Nosaltres, com que fem també estudis, hem fet molts estudis d'investigació científica en el camp de les competències, ho fem a través d'un grup de psicologia, que és el Manuel de Gràcia, de la Universitat de Girona. Tenim un conveni amb la Universitat de Girona i això fa que tot el que estem dient i tot el que estem explicant ho hagin provat en persones. Llavors, això va ser una de les coses que vam estar parlant molt, de dir, ostres, Manuel, a veure, sobretot perquè hem començat a treballar junts, perquè en psicòleg, nosaltres no som psicòlegs, nosaltres treballem competències. I això lliga amb el tema dels tests psicodèlics. Nosaltres no utilitzem tests psicodèlics. Precisament pel que explicaré ara, responent a la teva pregunta. Els trets de la personalitat, vam acabar d'acord, que es construeixen dels 0 als 8 anys. Els psicòlegs poden estar bastant acceptats, realment no està molt acceptat, que aquest és el període en el qual es construeix els trets de la personalitat, les característiques personals, no? Els trets de la personalitat, i a més costa moltíssim de canviar. De fet, els trets de la personalitat com a tal no es modifiquen mai. Llavors aquí vam dir, quan em va dir això, em vaig espantar molt, però vaig dir, hosti, clar, si es poden modificar, jo aquí estic dient que totes les competències, totes es poden millorar, i que aquí ja m'has fotut l'invent en l'aire, de dir, no, tranquil·la. L'altra cosa és que com a habilitats es poden entrenar. I tu, per exemple, si tu ets una persona, ets com a tret, clar, l'ets no el pots modificar, com a tret ets tímid o tímida, quina competència pots millorar per poder, no? Perquè la timidesa no sigui una barrera als teus objectius. Quina? Ho estic fent d'una. Clar, vosaltres sabeu si jo soc tímida o no soc tímida. Què penseu? Soc tímida o no soc tímida? Primer que no heu de fer res. I després, molts actors diuen que són grans tímids. Sí? O sigui que al final, el que jo estic fent, i vosaltres no sabreu mai de llibre, si som avui la mateixa pastilla que el dia has donat amb aquest. I al final no es tracta de pastilles, es tracta de saber exactament comportament concret que necessita millorar i acció concret per millorar. I veiem miracles, autèntics miracles. O sigui que la metodologia sí que és veritat que ho pot. No sé si t'he contestat a la pregunta. Aquí, fonts i recursos, clar, evidentment aquí no entrarem. Però hi ha milions de maneres de poder avaluar si realment tenim aquelles competències o no les tenim. Endavant? Molt bé. Encarem ja l'últim tram. Clar, les persones, al final, les empreses, al final, vosaltres necessiteu uns recursos i unes capacitats. I hem vist, tal com, no? He invertit molt de temps justificant. Sobretot perquè justificant el model és més probable que l'acabem utilitzant amb tota la seva esplendor, sí? Endavant, endavant. Tot allò que no es mesura no existeix. De la mateixa manera que nosaltres tenim sistemes per gestionar la tresoreria, per mesurar els diners, per mesurar els beneficis, si no tenim maneres per mesurar les competències a nivell quantitatiu, no serveix de res. Doncs és important, sí? Ja sé que a vegades faig aquestes frases categòriques, però sí que és veritat que ens hem adonat que quan una cosa no es mesura, tot és a nivell de percepció. I la percepció fa que probablement no acabis d'encaixar, no, amb el que realment importa o amb allò que has de solucionar. Aquí, la direcció estratègica, us resumiré amb tres conceptes el que és la direcció estratègica en clau de competències. Després hi ha el model de gestió per competències i després hi ha la selecció. La direcció estratègica en clau de competències implica alinear totes les tres nivells de direcció: estratègica, missió, visió, valors, model de negoci o estratègia corporativa i
estratègies operatives de cada àrea, alinear-ho amb les persones, amb el capital competencial de les persones. Però això no només implica que a nivell de funcionalitat tu agafis aquelles persones que encaixen més amb les funcions i per tant amb les activitats que a nivell operatiu necessites desenvolupar, sinó que tu ets capaç d'implicar, de fer participar a les persones, a totes, en els diferents nivells d'estratègia. És l'exemple típic. Tens una persona a recepció que està en contacte directe amb el clientela i, en canvi, amb un consell d'administració per repensar les noves maneres per atendre millor el client, no comptes amb la seva opinió. Això és un sentit. Jo, senyor, senyora, això és un sense sentit. Al final, ja no dubto de la intel·ligència dels equips de direcció. Per això els hi paguen, no? Per això els paguen, no? De dir, ara, evidentment, tu tens unes responsabilitats, una capacitat de decisió i unes competències que, evidentment, poden desenvolupar la seva funció, és que probablement la persona de recepció no pot desenvolupar, de la mateixa manera que tu tampoc pots desenvolupar les funcions de recepció. És o no és? Però l'altra cosa és que a nivell de direcció tothom estigui participant en l'activitat. No estic dient ni el com ni el què, perquè clar, oh, això és molt difícil, és que són 3 milions de treballadors. Jo no estic dient el com, i si no llegiu, us suggereixo que llegiu, o recomano molt que llegiu el Pol de Saratxaga, Nuevo Estilo de Relaciones, ell parla precisament, i ho ha provat amb empreses importants, no? Precisament de fer aquesta, o vetllar per aquesta gestió més participativa de tot l'equip. Això seria el primer gran principi, no? Perquè sobretot això va molt lligat a la motivació. I al final les persones se senten part del projecte. I és evident que si tu et sents part del projecte també tens ganes de millorar-ho. I evidentment tens més ganes de posar en joc aquelles competències que tu ja tens, per tant, vella, no?, per la teva actitud, posar-la a disposició de l'empresa, amb més nivell. Una altra, que moltes vegades jo he xafardejat algunes ofertes, i clar, dius, no, moltes tenen les funcions prou detallades, moltes tenen les tasques prou detallades, però quan arribes a la competència, què passa? Us podeu fer una mica d'autocrítica, així, quan no senti ningú? Què ens passa amb les competències? Sobretot amb les transversals. Com a molt, posem l'etiqueta. Volem una persona que sigui responsable. Que no hagi matat a ningú. Ai, no, això no ho posem. Va, entra dintre responsable. Sí? Clar, al final acabem caient en el mateix, en principi, error de posar l'etiqueta. I al final us convido a que les vostres ofertes, o els vostres perfils, perquè al final l'oferta surt del perfil, si tu, tot comença per una bona definició del perfil professional. Si som capaços de definir concretament les funcions és el què faig, les tasques, el com ho faig, i les competències tècniques, no estic parlant de títols, estic parlant dels coneixements concrets que necessiteu que tingui la persona, bàsiques, òbviament, i transversals, sortint una mica, anant més enllà de l'etiqueta i posant els comportaments claus que trobeu més importants per a aquella persona, per què necessita comunicació, per què necessita disposició d'aprenentatges, etc. Després, tota la feina de selecció vindrà rodada. És més, al final, les funcions són com els perfils professionals fets així, són com un fons d'armari. Es fan una vegada. I ja només, perquè aquella persona, aquell lloc de feina, es manté durant el temps. Sí? Per tant, és una inversió de temps que val la pena per després fer una bona selecció i, evidentment, per després fer una bona avaluació de l'acompliment. Perquè més enllà de la selecció hi ha vida, és o no és? Clar, tu dius, tu et preocupes molt per la selecció i quan ja tens la persona seleccionada, tens tot un equip que potser tu ets conscient que no encaixa al 100%. I què fem? Mesurar. Mesurar perquè no encaixa. I veient molt concretament per què no encaixa, ja podem fer un pla de millora concretament per aquests comportaments que no encaixen. I això, si es fa cada any, doncs et permet poder tenir un equip que contínuament està orientat a la millora contínua. Perquè si no, el que fem és dissimular. Bueno, jo ja sé que no es comunica fatal. Bueno, mentre no es talli aquí una bomba o mentre no hi hagi un desagricado, bueno, anem passant, això ens passa a tots, això no és. Anem passant, es va comentant entre passadissos, hosti, mira que ho complim, o mira que tal, o mira, ho he tornat a fer. I no estem posant remei. Per tant, comença, el remei comença per mesurar molt bé què és el que necessita cadascú de l'organització per millorar i després fer un bon pla de millora amb els seus objectius, les seves accions, el seu calendari, els seus recursos i els seus indicadors de resultat.
I això cada any et permetrà que aquest nivell d'encaix, bueno, cada vegada sigui més petit, evidentment sempre hi haurà una desviació, però que cada vegada sigui més petit. Bé, per últim. Vista, sí? Tenim qüestionaris, aquí qui pugui passar el test tècnic, jo aquí no sóc tu per dir-vos que no el passeu. Però sí que quan el passeu en recordeu-vos que probablement podreu veure que aquella persona és psicòpata o no. Però jo sempre dic que si un psicòpata no obté bones competències, mentre no mati dur, no? Mentre no li agafi allò un moment de, no? De cunyalamiento, jo sempre dic que al final no ens interessa el tema d'aquest tema, si realment és més. A vegades estigmatitzem determinades diversitats funcionals, sobretot les mentals, quan, per exemple, les persones bipolars són uns excel·lents treballadors i treballadores. És més, hi ha molts empresaris i empresàries molt importants que tenen aquesta, no, que són bipolars i precisament tenen molt bones competències per poder fer la seva feina. Per tant, ojo amb estereotipar a nivell de factors personals, edat, gènere, etcètera, etcètera, però sobretot també a nivell de diversitat funcional. Però qualsevol dinàmica, esteu claríssima, no esteu claríssima. Per tant, tenim 50 milions d'activitats per fer. Fem-les totes. Val la pena. Si voleu que aquella persona tingui la nostra organització per temps, penso que val la pena invertir una mica de temps i energia en poder fer totes aquelles activitats que ens puguin ajudar. Moltes gràcies. Allò no ho intento en sus cases. He volgut explicar moltes coses. Treballarem. M'estava dient els pacients verds, després de la provada que ens han fotut. Gràcies, moltes gràcies per haver-me convidat, ara diré els pòssits. Moltes gràcies per haver-me convidat. No sé si fins a quin punt us ha aportat algun element de valor a aquesta xerrada. He volgut dir moltes coses, us enviarem la presentació i si voleu aprofundir més en el tema teniu un equip fantàstic de tècnics i tècniques que us ajudaran a fer dinàmiques, entrevistes, etcètera, etcètera. Ara, mentre us aneu recordant que m'heu convidat, no hi ha premats que no hi ha. Si podeu posar el repte d'una paraula del que us ha portat, sí? Aquesta xerrada i penjar-la en el paret, seria ja fantàstic per veure's. Sí? Moltíssimes gràcies. María Elena.